La Junta de Personal Docent d'Alacant ens hem reunit avui en plenari i hem tornat a aprovar una resolució, una proposta de suport a la vaga del 31 de març per animar també a tota la comunitat educativa a participar en ella. Avui mateix, en aquests mateixos moments, estan en conselleria amb una mesa de negociació que considerem totalment falsa perquè la conselleria ens ha enviat un decàleg que és un insult a allò que nosaltres venim demanant des de fa més d'un any. Com que la conselleria no vol assabentar-se de quines són les nostres reivindicacions, anem a penjar dues pancartes en la façana de Direcció Territorial d'Alacant amb les nostres reivindicacions, perquè ja hi ha prou. Us convidem a totes i tots, us animem a que participeu de manera massiva el dia 31 en la vaga. Ànims i endavant!